Obrim bloc d'esports. Albert, avui comencem parlant de la mitja de Montornès. Una mitja que enguany arriba a la seva 26a edició. Una de les principals novetats és la creació de noves categories pels participants majors de 60 anys per tal de posar sobre la taula la importància de fer esport, sobretot també entre les persones grans. Aquest any que la mitja celebra aquests 26 anys també es vol superar el nombre d'inscrits que es van aconseguir el curs passat. La 26a edició de la mitja s'ha presentat oficialment amb l'objectiu de superar les xifres de l'any passat, on es van inscriure 2.500 persones entre totes les curses. Per això han posat a la venda 3.000 dorsals, una prova atlètica popular i alhora amb molt nivell al cap de cursa. Aquest any està assegurada la participació de Dris Lacowaja, guanyador de diverses edicions de la mitja, i Angélica Esparza, campiona de Catalunya absoluta de curses de muntanya. Recordo en passades edicions atletes de Kènia, atletes d'Etiòpia o molts dels corredors marroquins que hi havia entre nosaltres que li han donat qualitat. El temps, em sembla així, el millor temps masculí està en 1h04, que ja és difícil córrer aquest ritme, i el millor temps femení en 1h16, vol dir que això mostra la qualitat. Aquest any hi ha una novetat pel que fa a les categories. La mitja vol reconèixer la vàlua dels atletes més veterans i transforma la categoria de més de 60 anys en 3 de diferenciades, de 61 a 70, de 71 a 80 i de més de 80. Hem detectat que tenim molta gent gran que corre. Aquesta gent, clar, no ho veiem tampoc de justícia que una persona de 75 anys dins de la mateixa categoria d'un de 60, i amb aquest aspecte som pioners. És de les primeres, si no la primera mitja que ho fa. Encara està per tancar algun atleta d'elit, però just el dia anterior a la mitja de Montornès hi ha el Campionat de Catalunya de 10 quilòmetres i la setmana següent de la prova es disputa el Campionat d'Espanya de mitja marató a Sant Cugat, unes competicions que compliquen molt la presència d'atletes de primera línia. Una mitja de Montornès que es farà el diumenge 24 de març. La prova segueix apostant, a més, per les accions solidàries que van iniciar-se a la 11a edició. Aquest any totes les recaptacions solidàries es destinaran a la Creu Roja de Granollers per dur a terme un programa d'inserció sociolaboral. Es donarà €1.000 per cada inscrit a la mitja i a la cursa dels 6 quilòmetres i també tota la recaptació de la mini solidària. Fins a dia d'avui, la mitja de Montornès ha fet donacions per un valor de 33.000 euros. A part de la quantitat econòmica que pugui sortir, és un tema de col·laboració de la societat amb alguna que realment envers la mateixa societat, i això és molt important. Vull dir, el fàcil seria fer la cursa i no fer-ho, però sí que aquesta voluntat de solidaritat és una marca que pensem que és molt important, és de consciència de la societat.